Cadê o Rodrigo? Oh,
Pai, o Filho e o Espírito Santo, que levarem-se agora neste mal a comunhão da Santa Deu e cantar os coites, dons que me dão graças a Deus e a York, para que esta festa maior de todo o Espírito Santo que estamos celebrando. Graças a Deus. E depois, também dar graças a tantas e tantas pessoas que vão colaborar em umas coisas de nós. E melhor que eu diria, aqueles homens e donas voluntários que vão trabalhar durante 15 dias, 10 semanas, com a rectoria, doncs, arreglando as lâmpadas aquestes que hi ha, usando, canviando os cílios, usando as pipetas novas, vão fer tot d'una forma voluntària. Pintar-les també, perquè amb tants anys, des de l'any 40-60 del segle passat i 19 d'aquest segle, des de dos pocs anys, doncs s'ha vingut a pintar una mica, tornar a fer sortir la pintura. Bé, després, les dones aquestes que arreglau les flors, que arreglau les estovalles, arreglau l'altar, l'altar és la taula de casa. A casa vostra arregleu la taula de vosaltres, les dones. Aquí a l'església, doncs pensem que és la taula doncs també ho hem de fer vosaltres. Les flors i tants petits detalls com hi ha. I després donem també les gràcies al coral, que cada any ens ve a cantar i donem les gràcies al Ramon Cabra, que tenim aquí present, perquè l'autor precisament d'aquesta missa ve i que a la primera vegada jo li vaig dir que era una missa, que era una missa que se sentia, es feia sentir. Hi ha aquell sant que és colossal, hi ha aquell amén també que és ben engresca en tot. Bé, doncs gràcies, i també gràcies a tots vosaltres els que heu vingut a l'església, no només els de Calonet, sinó tants com els som de fora, que potser molts són enllaits, i que entre tots doncs ens ajudem a donar, a fer més festa. Que ens beneixi el Déu Totpoderós, Pare, Fill i Espírit Sant.